Bon vespre, avui fem un, el centre de lectura, en nom del qual parlo. Oferim, tenim el costum d'oferir la tribuna quan creiem que són actes interessants, que es obren debats que, que són vius a la nostra societat i que, a més, estableix, quan es parla de temes de ciència, un paper divulgatiu. Tenim vocació d'universitat popular, per entendre'ns. I avui és un dels actes que ens agrada programar. La secció de Ciències Socials, Econòmiques i Polítiques doncs, ofereix doncs, una conferència que és d'actualitat, però de viva, perquè amb això de l'Aquamet ens hem posat el tema en primera línia, davant de la corrupció, que a més hi ha sobre la contaminació, hi ha corrupció, vull dir, per tant, estem en un tema de primera línia, però a més té aquesta virtut de que és un acte de divulgació científica. La doctora Marta Pujades ha defensat la seva tesi doctoral parlant d'aquest problema i el seu director de tesi, el catedràtic doctor Joan Martí de Dalier, tots també és entre nosaltres. Per tant, avui és un dia important per la nostra entitat perquè fem aquesta doble funció, mantenir oberts debats vius i a més fer-ho des d'un nivell científic, que és el que pretén també aquesta casa. I som fidels, de pas, als socis fundadors que pretenien oferir una entitat a la ciutat que d'alguna manera emancipés a la gent a partir de la cultura i del coneixement. Jo, sense més preàmbuls, saludar un diputat del Parlament, el Sergi Gelaguer, que ens acompanya, després ja t'oferirem la tribuna, perquè segurament també tens opinió sobre aquest tema, i sobretot en un dia enmig del Carnaval, que sempre despista una mica, bé, penso que hi ha hagut una desgràcia molt grossa, que s'ha mort el de la majestat Carnestolta, ja comencen a haver els condols, sempre despista una mica, doncs que hi hagi gent entre nosaltres, doncs és una satisfacció. Passaré la paraula perquè presenti els dos ponents, l'Eloi Noia, que és ecologista d'una acció i que ja hem organitzat. A mi bé, també tenim l'Hortensi Grau, que també és diputada al Parlament de Catalunya, és a dir, quasi un complet. Doncs et saludem, eh? Doncs em passo la paraula a l'Eloi Noia, d'ecologista d'una acció, que ja portem alguns actes d'aquesta índole amb aquesta entitat. Digue-li que doncs, tens la tribuna, tens la paraula i presenta't, sisplau, els dos conferenciants. Sí, molt breu. Sí, molt breument. Quan vaig rebre la informació de que hi havia aquesta tesi del que parlava i l'oportunitat doncs, de donar redifusió, vaig pensar que era un tema molt interessant, que el contingut era molt important, molta actualitat, i que, per tant, un tema d'aquesta índole necessitava també un embolcall a l'alçada del que se'n parlava, i aquest embolcall no és ni més ni menys que el centre de lectura de Reus, no? En l'entitat amb la qual hem fet moltíssimes coses. Aquestes parets respiren cultura, respiren activisme, respiren en definitiva tota una sèrie de valors que ens inspiren en el treball dia a dia, i per tant estem molt agraïts al Centre de Lectura que un cop més ens hagi facilitat aquesta entitat, aquest edifici, aquest lloc, aquesta sala tan magnífica per a celebrar una conferència com aquesta. Agrair al doctor Joan Martí Salí i a la doctora Marta Pujades la seva presència, especialment amb ells, perquè sense ells no hi hauria acte, però també al diputat Sergi Salari i a la diputada Hortensia Grau, que ens honren amb la seva presència, i per descomptat els regidors, crec que hi ha dos regidors de Flix, perdoneu-nos com no els conec, però m'han comentat que ja estaríeu presents, doncs gràcies per vindre, i gràcies al públic en general, que hi ha un regidor de la Canonja també, no? Ara ens ho diríem, però en definitiva a tothom que us heu dignat vindre aquí, doncs moltíssimes gràcies. A mi em toca presentar una mica el que és els ponents.
el cert és que la, de la doctora que podria dir doncs, que m'he llegit un resum de 100 i escaig de pàgines que has fet de la teva tesis i que amb la lectura, puc anar equivocat, però amb la lectura he esbrinat que a la vessant científica hi ha un component important també de vessant activista. I aquesta vessant no és una cosa aïllada últimament amb els científics. Si algun referent tenim en aquest aspecte és el doctor Joan Martí Salí, que des de fa molt temps s'ha compromès a totes les causes justes i no justes i per haver, no? Però que també, doncs, òbviament, podríem posar els exemples de Narcís Prat en el seu moment, o del mateix Sergi Saladí, que els seus, a la lectura de la tesi doctoral a la qual vaig assistir, el seu tribunal feia precisament esment d'aquesta doble condició, no?, de científic i activista. Jo crec que la Marta pot encaixar d'alguna manera amb això, no sé si vaig molt equivocat, però bueno, com a mínim un bon mestre ha sigut. Dic que la tesi és que, perquè no seria just no dir-ho, la tesi l'ha dirigit no solament en Joan Martínez, sinó també l'Agustí Nieto, que és l'altre director de tesis. Dit això, de Joan, que serà el que em seguirà amb la paraula, ell mateix m'ha resumit tal com ho volia presentar, no? Però si haguéssim de parlar d'ell, estem parlant de la història del món científic a Catalunya. I crec que no sé si gens ni mica amb això, no? És una persona, un referent, tot i que sé que no li agradaria massa ser això, però que ha influït molt en tots nosaltres, amb els activistes que van començar doncs, fa 30 anys, etc. I ha influït fins i tot amb el fet que avui hi ha gots de vidre i botelles de vidre aquí damunt la taula. Perquè jo recordo, i ja està, perquè m'hi he fixat expressament i he insistit expressament, perquè recordo que un cop que vas vindre a donar-nos una xerrada al Comitè Nuclear de la Mella de Mar l'any 1989, no se'ns va ocórrer ni més ni menys que parar tota la taula amb PVC, botelles d'aigua de PVC. I, òbviament, ell ens va renyar i ens va dir, home, què conya de la defensa d'altres de l'ecologisme si comenceu ja amb el PVC amb la taula, no? Donar una miqueta d'exemple. I des de llavors, aquesta és una cosa que sempre he tingut. Tu segurament ni te'n recordes, però jo sí que me'n recordo, òbviament. O sigui, això pot ser l'anècdota en el que ens ha marcat el Joan Martí Salí en la seva trajectòria, no? Òbviament és molt més profunda. Però d'alguna manera, tal com vol que el definixi avui, perquè m'ho va escriure, professor emèrit de la Universitat Autònoma de Barcelona, investigador de ciència i tecnologia ambiental. Això és el mínim que se li pot dir perquè, òbviament, la seva trajectòria és molt més ampla que tot això. Dit això, i tampoc me vull passar en segon any més que menys, tampoc vull passar-me de la ratlla, crec que el que ha vingut la gent avui és escoltar-vos a vosaltres i, per tant, us cedeixo la paraula i la sento en allà per escoltar-vos perquè serà tot un plaer. Joan Martí Salí, que farà la presentació de la doctora Marta Puigsàs i la seva tesi. Moltes gràcies. Per tenir temps de fer-ho tot, doncs ara em toca a mi parlar de Marta Pujades, perquè, com ha dit l'Eloi Noia, fa molts anys que ens coneixem de qüestions antinuclears a l'Ametlla de Mar i altres llocs, doncs la Marta Pujades ha tingut dos supervisors de la tesi. Un ha estat jo, com s'ha dit, però l'altre és l'Agustí Nieto Galán, que és un químic, un enginyer químic, però que és historiador de la ciència, professionalment historiador de la ciència i professor a l'Autònoma d'Història de la Ciència. Té un petit institut
amb altra gent de història de la ciència. I Marta Pujadas va... Jo la coneixia, però no gaire, no me'n recordo exactament d'on ni de quan, però i com es va presentar la qüestió de fer la tesi, perquè va fer un màster a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental i va començar a pensar quin tema podria fer. I clar, hi ha aquest tema de l'Ebre en general i l'Ebre de Flix, i com ella és enginyera química i sap d'això molt més que jo, i no sé si més que el Nieto Garán segurament no, però sap molt més que jo d'enginyeria química, que és molt útil per entendre la història de la fàbrica de Flix des del 1897 fins ara mateix, que s'està acabant, doncs era precisament una persona que era capaç d'escriure aquesta història. El que no era, era historiadora, s'ha fet historiadora, diguem, a la feina, mirant de, i amb l'ajut que li hem donat, de llegeix aquest llibre, de llegeix l'altre llibre, com es fa història d'una fàbrica, no? La part econòmica, la part social, la part política i també la part química. I des de la química, tant els productes com els subproductes, les contaminacions, que això, clar, naturalment no surt a la comptabilitat de l'electroquímica de Flix ni mai ha sortit. I per tant, el títol que al final se va posar a la tesi, i això jo vaig influir per posar aquest títol, és una història dels passius ambientals. Passiu perquè la comptabilitat d'una empresa o d'un govern, no? O d'un estat, hi ha els actius, el que té l'empresa aquesta, els diners que té, el banc, és veritat, el que li deuen els clients, també es posa a l'actiu, les màquines i la fàbrica mateix, etcètera, tot el que té. I el que, la marca, el valor que té una marca, la Coca-Cola posa l'actiu al valor de la marca Coca-Cola, no sé si, o en fi, Endesa, qualsevol empresa pot posar la marca també a l'actiu al valor en diners. Però hi una empresa també té un passiu, no és veritat? I el passiu són els deutes que té. I aquests deutes són el que deu als bancs, el que deu potser a la Seguretat Social si s'haurien de pagar, el que deu als treballadors si no ha pagat l'últim mes que ha de pagar. Tots els deutes que té és el que té el passiu. I això la comptabilitat ha de quedar equilibrat amb les pèrdues o guanys que té. I aquest passiu i l'actiu, normalment el passiu, els deutes, passiu és un sinònim de deute, en anglès diríem liability, que realment es tradueix tant com passiu com per deute, doncs aquest deute es poden classificar i els passius es classifiquen com els que són exigibles a curt termini, exigibles a 6 mesos o un any, és veritat, i això no és... no inclouen mai els deutes, els passius ambientals, socioambientals, els danys que s'han fet a la salut de la gent, la contaminació que s'ha produït, a menys que es converteixi en una multa, per exemple, no és un deute que les empreses posin al passiu, ni tenen una obligació legal de fer-ho, perquè aquestes comptabilitats estan mal fetes. Si a Catalunya el proper és 18 mesos, o 20, o 24, perquè veurem quan és, o, en fi, o 36, però arriba el moment de fer una Constitució, estaria molt bé que hi hagués un article sobre els passius ambientals, perquè no solament aquest de Flix, per exemple, hi ha un de ben gran i ben conegut, que és el de les potasses del Llobregat, que s'arrossega des d'abans de la guerra, que hi havia mítings ecologistes o protecologistes ja dels anys 30, en el qual sortien gent que després va ser consellers de la Generalitat durant la guerra, etc., que ja protestaven de la serenitat del Llobregat. En el cas de Flix, per lo que es veu, no hi ha hagut tantes protestes, perquè potser és un lloc una mica més aïllat, vist des de Barcelona. Clar, si tu vius a Flix, estàs al centre del món, o a la Ribera de l'Ebre, però vist des de Barcelona, de Madrid, sembla com un racó. I d'això també volia parlar. De l'Ebre vist des de Barcelona, o potser des de Madrid també. Perquè fa 4 dies estava omplint unes fitxes d'un altres que estan fent de conflictes ambientals del món i vaig omplir amb altra gent la de Garoña. I Garoña està a prop de Miranda d'Ebro, a dalt de tot, de l'Ebre.
hi ha una central nuclear que s'hauria de tancar i que no l'acaben de tancar i que ara la volen tornar a un gap. Hi ha un diputat també, perquè han sortit com uns diputats verds, no? Que va fer aquest hivern tan calent que fa, que prosperen els diputats verds, perquè aquest és el Lope Duralde, m'agradaria molt que ho sigui, de Podemos, que és diputat d'Àlava, i aquest deu estar empenyent això. Si baixes per l'Ebre, ja està ple de desastres que s'han fet. Desastres, per exemple, potser com els pantans, el de Mequinensa, que és enorme, és veritat, i Riba Roja, que fins i tot van enfonsar, van destruir la ciutat o el poble de Mequinensa, i una vegada era per allà mirant, estudiant el musclo sabrat, i un senyor em va seure al costat de Mequinensa, la nova Mequinensa, i em va dir, ¿sabe lo que hizo Franco? Hasta inundaron la iglesia, la catedral, i l'obispo, no sé si era havia un bisbat allà o algú, el càrrec eclesiàstic, diu, no se lo podia creer que Franco iba a hacer esto, inundar la iglesia tan bonita, etc. O sigui que Mequinensa i totes les hortes de casp, això, tot això va ser inundat. I molt abans va haver un intent d'Aixerta de fer un pantà de la cota 42, que havia arribat fins a Garcia, una cosa així, de l'enginyer, que segurament deu sonar a tu, perquè va ser un gran, era un gran, es va morir, però era un gran, una personalitat de la Universitat Politècnica de Catalunya, que és on va estudiar la Marta Pujadas, i on treballa la Marta Pujadas, el Pere Duran Ferrer, que va influir molt perquè es fessin les nuclears després, però el primer que ell volia fer, treballar per la FECSA, era fer aquesta represa a Xerta, que hagués inundat tota la Ribera de l'Ebre, fins a passat Mora, fins a Garcia, i hagués ja enllaçat amb la de Riba Roja. Això va haver protestes en ple franquisme als anys 60 i es va aconseguir aturar. I després el mateix Duran Ferrer se'n va anar cap a la via nuclear. Després hi ha hagut tota la lluita contra el trasbassament i la gran manifestació d'ahir, per exemple. No sé si hi havia un altre diputat, que és el Pedro Arrojo, que fa tants anys que defensa l'Ebre i que ara, no sé, hi ha una edat potser una mica gran, ara s'ha fet diputat a Madrid. Trobo que està bé, que potser pot ajudar. Després hi ha hagut, i me'n recordo del Sergi Saladier, que van participar l'intent de fer una central tèrmica de gas de 1.600 megawatts, enorme, com una nuclear i mitja, entre Tivissa i Ginestà, de la Enron. Quan la Enron era un negoci tan brut, diguem, gairebé com... però molt més gran que Aquamet, diguem, en volum. Aquells no comptaven ni el passiu ni l'actiu, res, s'ho inventaven tota la comptabilitat d'Enron. I l'alcalde de Móra la Nova, em recordo, dels Masos, estava ben content que allà es faria aquesta gran central tèrmica. I es va aturar perquè la gent va sortir al carrer, a Móra, va haver una gran manifestació. I també me'n recordo de la Falló. Falló estava al costat de la Copa de la Massaluca, havia sent de gran central tèrmica, en terme de Falló. I clar, això ja era el 2007 o el 2006, quan van protestar, i es va aturar, i a Madrid van dir no la farem, perquè clarament ja sobrava electricitat per tot arreu, que és el que passa ara a l'estat espanyol, que sobra electricitat per tot arreu i que no cal fer més. I clar, i també, i més a prop d'aquí, es va fer d'Escó, i va protestar la gent, el mossèn Redorat va protestar, i el Joan Carranza, que era sastre, i tota la gent d'Escó van protestar, van guanyar les primeres eleccions. Van portar uns estudiants de física de Bremen a fer un informe, em sembla que ja era després de Three Mile Island als Estats Units, o per aquells anys, 78-79, dient que una central nuclear podia tenir accidents, que és una cosa que no cal ser d'estudiant de física, ja ho sabem, però li van fer. I van perseguir per la via penal al Carranza fins que el van exilar a Santa Coloma de Farners i va morir, pobre home, realment. I això va ser tota la consciència política dels que ja manaven a la Catalunya, per això després de l'any 80, amb les eleccions a la Generalitat, concretament amb el president Pujol de cap de la Generalitat. Va ser, jo vaig trobar una injustícia, una immoralitat, tractar tan malament a la gent que tenien raó, es podria discutir, tenien raó o no tenien raó, voler aturar Escó, és veritat, perquè s'havia enganyat el poble d'Escó dient que ja no tenia cap perill, que era la indústria que arribava.
I clar, això estava, i parlant ara de Flix, Flix és molt més antic que tot això, però també es feia servir l'Ebre com si l'Ebre fos dels Camana. No? I ara potser ho explicaràs tu, perquè han manat gent molt important a Flix abans de la guerra i després de la guerra, i tu ho explicaràs això, no? Doncs ja no ho explico jo, però realment l'últim que mana és l'Antoni Sabalsa, que és economista, que el conec perquè és economista i són més o menys de la mateixa quinta, i que realment sembla mentida deixar una empastifada, unes empastifades com les que estan deixant a Flix sense donar la cara, sense donar la cara, dient com si no sabiessin res del que ha passat. I el que ha passat és una fàbrica que ha donat feina a la població, sens dubte, però que ha produït una contaminació que ara la Marta Pujadas, perquè això és un tema principal de la tesi, ens explicarà amb competència la mera contaminació química que hi ha hagut amb les diverses etapes de la fàbrica de Flix, especialment després de la guerra. I qui respon d'aquests passius ambientals? Perquè la Marta també donarà una xifra. Aquesta tesi doctoral es va presentar el juny passat. O sigui, no sabíem que això es posaria tant de moda, però tant de bo que estigui de moda, hauria d'estar molt més de moda encara. A la tesi aquesta hi ha la nota que va treure la Universitat Autònoma, quan molt sovint es treu, quan es fa una tesi surt una nota de premsa, no? Resumint. I la tesi sencera està a internet des del mes de juny o juliol passat. Tothom la pot llegir. Jo que és l'hora que vegi que el diari La Vanguardia, algú se'n llegeixi la tesi en 3 hores o 4 es pot llegir, o que El País, que és un diari que sembla que és d'així o de qualitat, com dirien, algú s'ho llegeixi i digui no estem d'acord amb aquesta tesi perquè diu que els passius ambientals, el que deu l'empresa són 400 o 500 milions. I diu això, i això, aquesta tesi ha passat per les meves mans, però no solament, per Jordi Roca, que és un economista ambiental de la Universitat de Barcelona i que va estar al tribunal i s'ha llegit ja molta gent. Doncs si aquest número està molt malament, que ho diguin. I si està bé, que no facin veure que no ho han llegit i que no ho saben. No? I també l'administració i el cos judicial i els diputats i els diversos gent que té una veu pública i la premsa, per exemple, en general, i alguna premsa que sí que s'ha fet, ressò, digui que una tesi doctoral que està ben feta, molt sovint les tesis no serveixen de gaire de moment, no? Potser a la llarga poden servir, però aquesta hem supegat en un moment important per aquesta discussió, abans d'Aquament, perquè Aquament no surt a la tesi encara, això no ho sabia, és veritat. Però aquest número de 400 o 600 milions que ara explicarà, doncs és un número que rodó, que es pot discutir, que pot ser 200 milions cap amunt o cap avall, però que podria ser tot el deute ecològic que s'ha anat, social i ecològic, que s'ha anat acumulant, i ell explicarà com s'ha calculat això. Doncs amb això volia acabar i torno a dir que aquesta tesi està volant la pàgina web, però és que solament posant Marta Pujadas, tesi doctoral, Universitat Autònoma de Barcelona, a Google, els hi sortirà la tesi sencera. I alguns d'aquí ja l'han llegit i altres, sobretot els que siguin més joves i siguin gent d'universitat, perquè ara està escrit en català, molt sovint fem tesis en anglès, amb la idea que si no a la Xina no podran llegir, ni a la Índia, no és veritat, i volem ser més universals. Aquesta la vas encertar totalment, perquè està escrit en un català preciós, ben escrit, i si es llegeix, per ser tanta química, es llegeix molt bé. Es llegeix molt bé i jo la recomano molt com lectura, a part del tema que ara tenim aquí. Però tinc una mica d'indignació per aquests silencis que es fan molt sovint, no? Hi ha uns silencis plens de significació política de quan la gent no es vol donar per entès, no? Perquè no vol fa veure que alguna cosa no existeix. Això passa molt sovint. No? Això és com si diguéssim, l'art de la política consisteix en una parlada que no et convé. Clar, i el senyor Zabalza, jo sé quina mena de poder té encara, veig que escriu El País de tant en tant contra la independència de Catalunya, i altres temes que tampoc no són de la seva competència
així és professional, però en fi, tothom té una opinió, jo també escric el que vull. Però potser hauria de fer un article al País dient no, no és veritat, aquesta tesi té aquest defecte i nosaltres, i que no refugien sota unes mena d'excuses de jurídiques, no? O sigui, la llei deia això perquè són temes que no són solament jurídics, encara que hi ha hagut una condemna per delicte ecològic ja contra l'electroquímica de Flix, que no es refugi, sinó que entri al debat, perquè és un debat molt important. BP al Golf de Mèxic té un deute, i la Chevron a Ecuador té un gran deute, i Potash a Fuente Obregat, o com es digui, a Liber Potash té un gran deute, és el més normal del món. Els països rics tenen un gran deute pel canvi climàtic, que tampoc no fan front, o sigui, aquests passius ambientals és el més normal del món, però clar, no hauria de ser normal, haurien de ser que han de pagar alguna cosa. Com aquest és un tema del qual jo em ocupo sovint i que m'agrada molt, m'he passat de llarg, em sembla, però tens temps per explicar-ho tot perquè estem en un hora de temps encara que tenim, no és veritat? Doncs moltes gràcies, Joan, per aquesta introducció i sobretot donar les gràcies també, evidentment, al Centre de Lectura i a Ecologistes en Acció per donar-me la possibilitat de presentar el treball que he realitzat durant aquests darrers 5-6 anys i que ha donat lloc doncs, a la meva tesi doctoral, com us explicava. Llavors, la tesi doctoral portava per títol la història dels passius ambientals, resumidament, la història dels passius ambientals de l'electroquímica de Flix. El que pretenia la tesi era fer, intentar explicar una història alternativa, una història una mica diferent a la que fins ara s'ha explicat i que ha ressaltat sobretot els beneficis socials que ningú nega que aquesta electroquímica ha portat en el municipi. Però diguem que aquesta història ha deixat d'explicar moltes altres coses o no les ha contraposat tant, aquests altres aspectes, els aspectes ambientals. I la tesi el que pretenia d'alguna manera era fer aquesta història ambiental de l'electroquímica i, com us deia el Joan, també intentar quantificar la mesura que això fos possible, sabent que això sempre és un exercici una mica complicat i que no està exempt de moltes crítiques, intentar quantificar el que ha pogut suposar a nivell de costos econòmics també traspassats a la societat i que aquesta fàbrica ha anat acumulant al llarg del segle. Llavors intentaré resumir la presentació en aquests quatre apartats. Us presentaré una miqueta el que des del meu punt de vista i després d'haver realitzat aquesta recerca considero que són els aspectes més importants per entendre el perquè de la situació que tenim avui en dia a nivell del municipi de Flix i a nivell de la situació de la fàbrica. Presentaré, tot i que potser ens pensem que ja ho coneixem prou, però potser hi ha alguns aspectes de l'impacte ambiental de l'electroquímica que no són tan coneguts i intentaré fer una breu referència també amb aquests altres impactes, a banda de la contaminació de l'embassament, que és la que tots més coneixem. I en un tercer apartat presentaré el que per mi són, després d'haver realitzat aquesta recerca, les grans qüestions de debat, que ja veureu de quines es tracta. I finalment unes conclusions molt breus amb les que acabaré. Llavors, encara que sembli que ens apuntem molt, molt enllà, per entendre el que ha estat aquesta fàbrica hem de començar pels seus orígens, entendre quin és l'origen, no, d'aquestes instal·lacions industrials. La fàbrica prové d'una indústria alemanya, la Grisa M-Electron, que a finals del segle XIX havia desenvolupat un procediment per produir clor i sosa, dos productes que en el mercat europeu estaven molt demandats en aquelles èpoques, però havia desenvolupat un procediment que es basava en l'aplicació d'un corrent elèctric a una solució de clor i sosa. Un procediment que era diferent perquè els mètodes que en aquell moment, a finals del segle XIX, funcionaven i imperaven eren processos químics, bàsicament, que no requerien d'aquest corrent elèctric. Grisheim, com que en aquell moment el procediment no acaba de ser rendible, busca altres mercats nacionals que siguin importadors nets d'aquests productes per poder expandir-se, per poder provar, no?, guanyar una mica de temps per anar desenvolupant aquest procediment. I en aquella època, dona la casualitat que el 1888 es celebra l'Exposició Universal de Barcelona
i els tècnics alemanys venen a presentar la seva nova tecnologia. Coincideixen amb inversors espanyols, el que seria el pare del comte de Romanones, i entre els uns i els altres al final acaben decidint que Flix és el lloc més adequat per poder construir unes instal·lacions d'aquestes característiques. Per què? Doncs perquè Flix, entre altres coses, està situat en un punt estratègic a nivell de la distància a la que està respecte les fonts de les matèries primeres que utilitzava per aquest procés. Estem parlant de les salines de Sant Carles de la Ràpita, de la roca calcària que podien treure de les pedreres de Faió, del carbó que podia venir de Mequinensa o dels lignits que podien treure de les mines del Matret. A banda, però, Flix tenia unes bones comunicacions, i en aquella època, a nivell de fluvial, evidentment, l'Ebre en aquella època era navegable i molt transport de mercaderies es feia a través de l'Ebre, però també, al cap de molt pocs anys, el 1892, havia d'arribar a la línia del ferrocarril de Saragossa a Alacant, també. Per tant, oferia la possibilitat de tenir molt, molt bones comunicacions. I a més, el procés, com us he comentat, que utilitzava un corrent elèctric per poder produir aquest clor i aquesta sosa, que eren els productes estrella, requeria d'una elevada demanda energètica que l'Ebre en aquella època podia suplir. Aquestes eren unes molt bones característiques que feien del municipi de Flix el lloc més adequat. Però és que, a més, Flix era un municipi aleshores rural que estava relativament a distància, separat o aïllat dels nuclis industrials d'aleshores, i donava la possibilitat també de construir, de planificar una colònia fabril que fos aïllada i autosuficient. Es va construir a mig quilòmetre del nucli antic, del nucli del municipi, que permetés també integrar els treballadors a la vida diària de la fàbrica, cosa que aleshores, i també avui dia, passaria el mateix, doncs evitava d'alguna manera els possibles conflictes laborals que l'activitat diària de la fàbrica podia ocasionar. Llavors, aquesta fàbrica, els seus estatuts expliquen que està dissenyada per la fabricació de clor, sosa i clorur de calç. Però, com us comentava, el procediment que la Grisseng desenvolupa no acaba de ser del tot rendible, i des de ben al principi, des de ben als inicis d'aquesta fàbrica, els tecnòlegs alemanys, que tenien una alta capacitat d'innovació aleshores, decideixen ja començar a diversificar la cartera de productes, utilitzant tots els subproductes que sortien del procés de l'electròlisi i intentant donar-los una utilitat comercial que fos vendible en el mercat. Aquest caràcter d'innovació, diguem que es manté relativament constant al llarg de tot el segle, fet que fa que durant més de 100 anys la fàbrica acabi diversificant-se i entrant en la fabricació d'una amplíssima gamma de productes, tant dintre de la química inorgànica, com era l'objectiu inicial de la fàbrica, com dintre de lo que és la fabricació de química orgànica. A partir dels anys 20 comença la fabricació d'una de les gammes de compostos que ha generat un dels principals problemes de Flix, que és la fabricació de compostos organoclorats. A partir dels anys 20 es comença la fabricació de dissolvents industrials, tricloretilè, pentacloretilè. Als anys 40 entra la fabricació de DDT, un producte o pesticida que ja tots coneixem per la història, la importància que ha tingut a nivell de la història ambiental. Es fabriquen també PCBs, s'han arribat a fabricar també clorofluorocarbons i molts altres productes dintre d'aquesta gamma de compostos tòxics i persistents. A partir dels anys 70, també en un moment en què la producció de compostos orgànics o organoclorats comença a disminuir, entra la fabricació d'un altre producte que també és, diguem, el tercer element en discòrdia que ha comportat la contaminació del medi de Flix, que és el fosfat bicàlcic, aquest FBC petit que veieu aquí a la diapositiva als anys 80, als 70, de fet, en realitat. Aquest compost és un additiu que s'utilitza pel pinso d'animals, i que té la característica que la matèria primera que utilitza és la roca fosfòrica que ve del Marroc i que conté una elevada quantitat d'àtoms d'urani que substitueixen els llocs dels àtoms de calci. Per tant, aquest producte, d'alguna manera, des dels anys 70 ja ha comportat que en el medi de Flix també es pugui actualment detectar uns certs nivells d'activitat radioactiva, diguem-ho d'aquesta manera.
Per tant, al final aquesta àmplia o aquesta gran varietat de compostos químics que es produeixen al llarg del segle, el que fa és que es dispersin des de principis de segle, però i especialment a partir dels anys 40, quan la producció d'aquesta fàbrica comença a incrementar, els volums de producció incrementa moltíssim, fa que es dispersi doncs, tota aquesta amplíssima gama de contaminants en tots els factors, en tot el medi de flix, tant a l'aigua com a l'aire com als sols. I que l'any 2004 un informe filtrat a la premsa del Consell Superior d'Investigacions Científiques no, d'alguna manera caracteritza no, i quantifica mostrant-nos realment quina és la magnitud no, de la contaminació que hi ha acumulada en l'entorn de flix. Un altre dels aspectes importants, i el que feia també referència a Joan abans, a l'hora d'entendre el perquè de la situació de com hem arribat fins aquí, és entendre també les elevades vinculacions polítiques que la fàbrica ha tingut al llarg del segle, en les seves diferents èpoques, especialment amb el govern estatal. Us comentava el comte de Romanones, no, el pare en el seu moment, com a precursor del projecte i posteriorment el comte de Romanones com a hereu d'aquest projecte, ha estat molt vinculats des del principi al desenvolupament d'aquesta fàbrica. El comte de Romanones, com tots sabem, va ser també president del govern als anys 10 pel Partit Liberal, però no serà l'única figura important, no, política important, que estarà vinculada a la història d'aquesta fàbrica. Avançant una mica més, a mitjans del segle XX, tenim també el que a en Joan li agrada anomenar els catalans de Burgos, no? Aquests dos personatges que també han estat presidents o directors de la electroquímica entre els anys 50 i 60 i que amb dos també han tingut importants vinculacions amb el govern estatal o amb el govern nacional. Francesc Ripoll i Fortunyo, fou president també de la Cros, una empresa que des de principis de segle ha estat molt vinculada també a la història de la fàbrica de flix i que a partir dels anys 70 l'absorbeix jurídicament. És un personatge, no? un empresari català, un advocat, em sembla, molt vinculat a la Lliga Regionalista i amic íntim de Francesc Cambó. A la dècada següent, als anys 60, Josep Valls i Taverner, que també fou director d'aquesta fàbrica, fou un personatge que en el seu moment també fou president de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació i conseller del Banc Espanyol. Més modernament, o en temps més recents, tenim personatges com en Josep Piqué, que fou ministre d'Indústria del PP als anys 90 i que també ha dirigit aquesta fàbrica i ha estat president del grup Ercros, tal com coneixem avui en dia la fàbrica, o Antoni Zabalza, que és l'actual president del grup Ercros i que fou secretari d'Estat d'Hisenda i Planificació pel Partit Socialista als anys 80. Per tant, d'alguna manera, tot i que la tesi potser no incideix suficientment en aquests aspectes i caldria segurament aprofundir molt més en la recerca d'aquest àmbit, però sí que situés no, aquest fet, no, el fet que el pes que aquesta fàbrica ha tingut al llarg del segle a nivell nacional i estatal ha pogut fer que en determinades èpoques no, es donés més pes a aquest estímul econòmic de la fàbrica que no pas a les seves condicions d'operació, ignorant molt sovint tots els aspectes, totes aquestes qüestions ambientals. En la diapositiva, a la part de baix, el que veieu també és una llista, no? Una enumeració de les empreses químiques, altres empreses químiques que també han tingut implicacions amb la història de flix, perquè o bé han cedit coneixements i tecnologia o bé directament s'han instal·lat en aquestes instal·lacions, en els terrenys de la fàbrica, no? Per col·laborar amb l'electroquímica en la producció o en la diversificació d'aquesta gamma de productes que us comentava abans. Per últim, per entendre també el que ha significat aquesta fàbrica pel municipi, és important veure quina relació hi ha hagut també amb la seva població. No? I un dels aspectes claus que no soc jo qui l'ha posat de manifest, hi ha molta gent a Flix, en Pere Muñoz per exemple mateix, no? Que ja ho ha presentat en diverses ocasions, l'elevada vinculació que aquesta fàbrica ha tingut a nivell del volum d'ocupació que ha generat pel municipi és molt, molt important de considerar. Si bé a principis del segle només un 5% de la població es va posar a treballar en aquestes instal·lacions, a mesura que avança el segle, el creixement de la fàbrica fa que cada vegada més
més part de la població en edat laboral entri a treballar a les instal·lacions. De tal manera que als anys 60 ja hi ha una de cada quatre persones en edat laboral que estan treballant dins de les instal·lacions de Flix. Això significa que totes les famílies de Flix al final han acabat tenint un o altre familiar treballant en aquestes instal·lacions. I s'exposa també des de Flix que hi ha hagut fins a tres generacions de flixacos treballant conjuntament, no? Colze a colze dintre d'aquestes instal·lacions. Per tant, la importància a nivell de la subsistència econòmica que aquesta fàbrica ha suposat pel municipi, de subsistència i dependència econòmica, ha estat molt, molt important. A partir dels anys 60 ja veiem que hi ha una certa decadència en aquest aspecte, que és, de fet, des del meu punt de vista, i la gràfica ho corrobora, els anys 60 comencen a marcar ja aquesta mort anunciada que es diu avui en dia, no? que pesava sobre Flix des de la darrera dècada o des dels darrers 20 anys. Jo crec que des dels anys 60 aquesta fàbrica ja va començar a desaparèixer del municipi i simplement ha estat un procés progressiu i molt lent, no? Però que anava sempre en la mateixa direcció. Llavors, aquesta elevada dependència o vinculació, posem-li l'etiqueta que vulguem, el que ha fet és generar aquest sentiment de pertinença de la població de Flix respecte a la fàbrica, no? Per molts motius, tant a nivell econòmic, sentimental, com en molts altres aspectes. El que ha permès aquest sentiment de pertinença que ha anat naixent entre la població és provocar una transformació dels sistemes de referència de la comunitat. El sistema econòmic, el sistema social, el sistema físic, tot es transforma al llarg del segle i canvia. El sistema de referència que teníem a principis del segle XIX no té res a veure amb el sistema de referència de la població de principis del segle XXI. I això, evidentment, comporta, des del punt de vista de la sociologia, una redefinició de la mentalitat de la comunitat, entesa, evidentment, no com una mentalitat única, sinó com l'agregació de les mentalitats individuals de tota la població, que ha fet, entre d'altres coses, o que ha pogut provocar aquesta alteració, diguem, que és el segon punt de la diapositiva, aquesta alteració de la percepció d'aquelles coses que afectaven en el medi, d'aquells aspectes de la fàbrica que podien estar tenint un impacte determinat sobre el medi. La població assistia a la degradació del medi i no vol dir que no li importés, però d'alguna manera hi havia altres aspectes de la fàbrica que eren també prou importants com per, com a mínim, qüestionar-se si s'havia de qüestionar o no. Passant al segon punt, els impactes ambientals del desenvolupament d'aquesta electroquímica. El que tots ja coneixem, i de fet és el que ha sortit més a premsa, és l'impacte que la fàbrica ha generat en el riu, no? En l'embassament de Flix, però evidentment en tot el tram baix del riu Ebre. Aquesta acumulació que s'ha produït des dels anys 40, des del moment en què es construeix l'embassament de Flix i la presa de Flix i es tanca el pas de l'aigua, i que provoca l'acumulació de tots els fangs que la fàbrica va abocant al riu, com a pràctiques habituals que s'havien fet des de principis de segle, doncs comporta aquesta acumulació d'aquests fangs. I acaba provocant que en el moment en què el CSIC, que us comentava abans, caracteritza, entra en l'embassament i comença a caracteritzar la contaminació que hi ha, se n'adonen que hi ha més de 700.000 tones de fangs acumulats en aquest embassament, més de la meitat dels quals estan submergits, i que contenen una elevadíssima quantitat en valors absoluts de contaminants, no? De tots aquells productes que d'alguna manera la fàbrica ha estat utilitzant o ha estat produint al llarg del segle. Metalls pesants, compostos orgànics i els elements radioactius també que comentàvem abans. Com a dada també important, a l'informe del CSIC, reflectia aquesta frase, perill evident de contaminació massiva del tram baix de l'Ebre. Aquesta és una frase que està escrita en aquest informe que elabora el 2004 en Joan Grimal i altres investigadors, entre d'altres també investigadors de la Universitat Autònoma, i que afirmen que la contaminació precedent a l'embassament és un perill evident de contaminació de tot el tram baix de l'Ebre. La filtració a premsa d'aquest estudi el que fa és fer reaccionar les administracions, que en aquell moment sí que han d'actuar ràpid, no?, per frenar d'alguna manera l'alarma social que aquestes notícies han generat. I després de tota una sèrie
de reunions i de consideracions s'acaba desenvolupant o s'acaba projectant el que, és, el que coneixem avui dia, el projecte de descontaminació de l'embassament, que ha suposat aquest projecte milionari i que no està encara acabat avui dia, i que suposa, ha suposat el tancament a la construcció d'aquest recinte tancat que veiem a la diapositiva, la, foto de, la primera foto de dalt, aquest recinte tancat d'una muralla, una barrera de doble pel planxes, l'extracció dels fangs de la muntanya, bueno, els fangs acumulats amb dragues, la classificació dels fangs que s'anaven extraient en funció del grau de contaminació que tenien i del tipus de contaminants que hi havia, el tractament d'aquelles parts dels fangs extrets que s'ha considerat que superaven una determinada càrrega contaminant i la disposició d'aquests fangs tractats o no en el racó de l'abocador de la Pubilla, un abocador que està a 6 km del municipi, que ja era un abocador obert que utilitzava la fàbrica per les seves operacions habituals des de finals dels anys 90, si no recordo malament, i que ha suposat ampliar-lo, no? Una obra d'ampliació bastant important i que també està pendent, no, de que sigui segellat quan teòricament s'hagi acabat tot el projecte. Comentava que la contaminació de l'embassament però no ha estat l'única, ha estat la més mediàtica segurament, però no ha estat l'únic impacte que des del meu punt de vista doncs, ha estat d'una dimensió similar o bastant propera a la de la contaminació de l'embassament. Dels sòls, dels terrenys on Ercros ha fabricat, o l'electroquímica de Flix ha estat fabricant des de principis de segle, no se n'ha parlat tant, tot i que també estan sent analitzats. Aquestes més de 40 hectàrees, que és on s'han construït totes les naus industrials, que són només una part dels terrenys que la fàbrica té en el municipi, però diguem que és on s'ha concentrat més l'activitat industrial històrica, aquestes 40 hectàrees també disposen d'uns nivells de contaminació molt importants. Des de l'any 2005, l'Agència de Residus de Catalunya, en col·laboració amb la mateixa fàbrica, està caracteritzant la contaminació present en aquests sòls. I els informes, els que finalment he pogut accedir, el que ens venen a dir és que podem trobar els mateixos contaminants que es trobaven a l'embassament, els podem trobar en el subsol, fins a 12 metres de profunditat. Quan parlem de sòls, fins a 20 metres de profunditat si parlem d'aigües subterrànies. Amb unes concentracions, en alguns casos, que superen diversos ordres de magnitud els valors legalment permesos. Per tant, una contaminació evident d'aquests sòls. A la tesi hi ha un capítol específic dedicat en aquest aspecte, en el qual he desenvolupat una metodologia que intenta quantificar el que podria arribar a suposar l'actuar sobre aquests sòls, intentar descontaminar, si més no, una part d'aquests sòls industrials, d'aquests sòls contaminats. Utilitzant les dades dels informes de l'Agència de Residus, calculo que per intentar tractar només el 20% d'aquestes 40 hectàrees, que estem parlant del voltant d'unes 8 hectàrees, intentar-lo tractar amb els mateixos procediments en què s'han tractat els fangs de l'embassament, perquè al final estem parlant de la mateixa càrrega contaminant, dels mateixos tipus de contaminants, ens podria suposar de l'ordre de 100 a 200 milions d'euros més a contemplar per poder restaurar la qualitat ambiental del medi de Flix. A dia d'avui no se sap tampoc si realment s'actuarà o no s'actuarà, però tot apunta, tal com avança el procediment, la caracterització, diem, perquè no hi ha procediment administratiu obert, tal com avança tot el procés, tot apunta a que no es declararà aquest sòl com a contaminat, perquè la normativa de sòls contaminats a Catalunya és bastant feble encara avui dia, i el que determina és que si els contaminants, per més que estiguin a uns nivells de concentració molt superiors al que la legislació permet, si no suposen un risc per la salut de les persones, no és necessari de fer-hi res, d'actuar-hi. Per tant, es poden deixar els sòls sense cap tipus d'actuació, sense fer-hi res, esperar que sigui el temps qui faci el seu efecte de degradació. Per tant, aquest, des del meu punt de vista, també és en aquests moments un dels problemes més importants al que s'enfronta el municipi de Flix, com saben bé els regidors que he insistit diverses vegades.
A banda, també hi ha un altre aspecte que tampoc no s'ha comentat tant, perquè d'alguna manera hi ha un cert caràcter d'incertesa, no?, que envolta les qüestions sobre si realment l'activitat de la fàbrica ha suposat o no ha suposat impacte sobre la salut de la població. És un debat que avui dia encara està obert. Per què? Doncs perquè diguem que l'afectació sobre la població, l'impacte que ha pogut tenir aquesta fàbrica, les emissions d'aquesta fàbrica sobre la població, no es poden comptar amb nombre de morts anuals, diguem, com poden ser altres casos de la bibliografia de la història ambiental. No? En aquest cas no passa això. Estem parlant d'un tipus d'exposició a contaminants en petites dosis, a molt llarg termini, que el que suposa és incrementar el risc de patir determinades malalties o determinades disfuncions. El que s'ha demostrat, us deia que, no hi ha, que el debat està obert, per què? Doncs perquè epidemiòlegs, per una banda, comunitat científica, afirmen contundentment que l'impacte sobre la salut de la població hi ha hagut de ser, per nassos. Empresa i administracions s'agafen aquest caràcter d'incertesa de que no sabem exactament quines són les dades amb les que estem treballant per dir que no hi ha hagut cap tipus d'impacte sobre la salut. Per tant, són dues posicions totalment oposades. El que sí que han demostrat els investigadors és que els nivells d'exposició als que estan sotmesos a la població de Flix per determinats contaminants, especialment hexafluor, benzè i mercuri, són dels més alts descrits a la bibliografia científica des dels anys 90 amb una població amb aquestes característiques. I demostren també que la població disposa de l'acumulació en els teixits d'uns contaminants, concretament aquests, hexafluor, benzè i mercuri, però també d'altres, DDT i DDE o PCBs, no? Que demostren que hi ha hagut al llarg de la història aquesta acumulació biològica de tots aquests contaminants que de per si no desapareixen en els organismes vius. Per tant, com us deia, debat obert, però amb dues posicions molt clares des del punt de vista de l'epidemiologia i que d'alguna manera és el que jo he defensat també en aquesta recerca, tot i evidentment exposar les dues parts, considero que un cert impacte sí que hi ha hagut a la població, però són impactes, tornem-ho a dir, a molt llarg termini i de petita magnitud, o de si més no de grans magnituds. En tot cas, tots aquests impactes o aquestes tres visions de l'impacte ambiental que he analitzat, el que han fet també ha estat acumular un passiu ambiental, que és el que us comentava en Joan abans. No? El passiu ambiental, aquests danys que l'empresa ha generat com a conseqüència de la seva activitat i que d'alguna manera no ha assumit com a propis. Els ha traspassat a la societat, a la població, a la comunitat, perquè no els ha reconegut com a propis. Tot això ha suposat l'acumulació també d'un deute, d'uns costos, que si us interessa també a la tesi podeu veure tota la metodologia que he desenvolupat també per poder quantificar i per poder donar aquesta xifra, ho he quantificat per un valor d'entre 400 i 500 milions d'euros. Unes xifres són xifres orientatives, evidentment. Pel que suposaria una part del passiu ambiental que està exposada als límits d'aquest càlcul, estan exposats a la tesi i ara no els presentaré. Però d'alguna manera el que vindria a significar això és que restaurar la qualitat ambiental del medi de Flix fins a uns nivells que siguin relativament acceptables o acceptables per la població i per l'ecosistema podria arribar a costar socialment doncs, entre 400 i 500 milions d'euros si l'empresa no se'n fa, si l'empresa no se'n vol fer responsable. A dia d'avui l'empresa només està, o en el millor dels casos diguem que només assumirà un 8% d'aquesta xifra. Estem parlant de menys de 40 milions d'euros i això suposant que realment el pagament d'una part del deute que legalment se li està reclamant s'acabi fent efectiva. Per tant, a partir d'això, quines són les grans qüestions de debat que he analitzat d'alguna manera i que tinc una resposta a les preguntes que faré en les properes diapositives perquè ho argumento, no? Ho he pogut argumentar en aquesta recerca. Sobre si l'empresa té responsabilitat o no té responsabilitat sobre aquest passiu ambiental, sobre els,
sobre els impactes, evidentment, sobre aquest passiu ambiental. És una cosa que l'empresa nega, és a dir, l'empresa al·legada que els impactes es van produir en un moment en què no hi havia normativa, en un moment en què no hi havia coneixement i que, per tant, ells no han actuat mai fora de la legislació i, per tant, no són responsables del que hagi pogut passar o de si s'ha produït aquest traspàs de passiu ambiental a l'esfera pública. Des del meu punt de vista, els fets demostren tot el contrari. La història de l'empresa, analitzar la presa de decisions d'aquesta electroquímica, especialment a partir de l'època democràtica, a partir dels anys 70, demostra que l'empresa ha tingut una actitud poc preventiva i que ha estat bastant aïllada, no?, de la responsabilitat, de la seva responsabilitat ambiental, no?, de les qüestions ambientals, marcada, evidentment, estimulada per aquesta visió de negocis, no?, que ha imperat en tot moment. Com a exemples, dos casos, la negativa a promoure el canvi de tecnologia de membranes, tots sabem, perquè això ha sortit a premsa ja diverses vegades, l'empresa s'enfrontava a haver de fer una inversió per canviar la tecnologia de mercuri que està funcionant des dels anys 40 a tecnologia de membrana. Des dels anys 90 la Unió Europea està recomanant a tot aquest tipus d'empreses que facin el canvi per qüestions ambientals. A partir del 2013 això ja és una obligació i l'empresa no només no ha fet cas de les recomanacions dels anys 90, sinó que en el moment en què ha estat una obligació ha decidit que marxava del municipi sense fer aquesta inversió. Per altra banda, hi ha un altre aspecte també que per mi denota aquesta actitud preventiva, que és la negativa a facilitar els expedients de salut dels treballadors. En el moment en què els investigadors epidemiòlegs entren en el municipi als anys 90 i intenten analitzar què és el que està passant a la població per veure si realment hi ha hagut o no hi ha hagut aquest impacte sobre la població, l'empresa es nega a cedir unes dades que evidentment sota l'argument de la confidencialitat que es pot entendre però que al meu entendre igual s'hagués pogut torejar d'alguna manera, no? Es nega a facilitar aquestes dades, amb la qual cosa, a nivell dels estudis epidemiològics, la fàbrica en aquests moments és una caixeta negra i que no s'ha pogut saber exactament què és el que ha passat a nivell de salut dintre entre la població de treballadors. A banda, aquest discurs que us comentava de la manca de normativa i de la manca de coneixement que la fa al·ludir aquesta responsabilitat o argumentar que no té responsabilitat, analitzant la història de la fàbrica des d'un punt de vista legal, es demostra també que no és exactament així. Es demostra que l'empresa té responsabilitat objectiva, des del punt de vista legal, en termes legals té responsabilitat objectiva, que significa que encara que no hagués volgut, encara que no hi hagués hagut negligència, hi ha una acció i una reacció, la fàbrica ha funcionat i per tant ha contaminat, i això és un fet, i això demostra des del punt de vista legal es parla de responsabilitat objectiva, però a més també hi ha l'existència de responsabilitat subjectiva. Subjectiva des del punt de vista que hi ha una sentència per delicte ecològic de l'Audiència Provincial de l'any 2003, ratificada pel Tribunal Suprem l'any 2007, que diu que l'empresa és culpable de delicte ambiental. Per tant, d'alguna manera, la responsabilitat sobre aquests passius ambientals crec que és evident, no?, que aquests fets demostren que sí que hi és. Però hi ha altres actors també en la història de Flix. L'administració. Quin ha estat el paper que ha tingut l'administració en relació a aquesta història de l'empresa? Des del meu punt de vista, després d'analitzar també alguns casos que vinculen administració amb fàbrica i veure com s'ha pres, com ha funcionat la presa de decisions en aquests casos, crec que es pot afirmar, no?, que l'administració d'alguna manera ha permès pràctiques, aquestes pràctiques ambientals poc responsables per part de l'empresa. Per posar-vos un exemple, des dels anys 70, des del Ministeri se li està demanant a l'empresa que netegi les ribes del riu, se'ls està demanant per poder-li concedir renovar les autoritzacions d'abocament, se li està demanant que netegi les ribes del riu des dels anys 70 i que redueixi les càrregues contaminants que aboquen al riu. L'empresa no fa cas d'aquestes disposicions que teòricament haurien d'haver frenat l'atorgament de les noves autoritzacions d'abocament i l'administració no hi fa res. Hi ha alguns informes de la policia d'aigües
que explícitament posen, bueno, sabem que l'empresa no ha complert les condicions que li havíem imposat, però tot i amb això, com que el riu és gran, com que el cabal és gran, la contaminació es dilueix i per tant no passa res, tirem endavant i deixem que la fàbrica continuï. Per tant, d'alguna manera, hi ha altres casos també que justifiquen aquesta corresponsabilització de les administracions. I per exemple, també per posar-vos un altre cas, el projecte del mini trasbassament de l'Ebre, que tots coneixem, agafar aigua de la part baixa, d'aigües avall del municipi de Flix, per subministrar a la població de les comarques tarragonines, aigua de boca per la població de les comarques tarragonines, un projecte que està presentat a l'any 1981, que hi ha dos personatges importants vinculats a aquest projecte, el director tècnic del projecte mateix del mini trasbassament, en Joan Moll, i el delegat de Sanitat de les Terres de l'Ebre, Alfredo Bardagia, en aquella època, amb dos alerten a les autoritats, als seus superiors, de que aquest projecte del mini trasbassament pot suposar un risc important per la salut de la població tarragonina, perquè estan agafant aigües que han passat prèviament per les instal·lacions industrials, i no només no se'ls fa cas amb aquests dos personatges, sinó que se separen de servei al cap d'uns anys, de molt pocs anys, tots dos funcionaris són separats de servei. Per tant, d'alguna manera sí que es demostra que aquestes administracions han acceptat d'alguna manera passivament aquest traspàs de responsabilitats, aquest traspàs de passius ambientals cap a l'esfera pública. I la població amb tot això, quin paper hi ha tingut? I aquí ja veurem què em diuen els regidors de Flix. D'alguna manera, al meu entendre, ha predominat aquest discurs de la compensació. La població no vol dir que no hagi volgut saber què és el que passava. La població s'ha interessat per quin era l'impacte que podia estar suposant aquesta activitat, l'activitat de la fàbrica, sobre la seva salut i sobre el seu medi. Però d'alguna manera s'anava analitzat, al meu entendre, una mica els seus resultats. Pel que us comentava abans, per aquest nivell d'incertesa que també la fàbrica ha ajudat a incentivar, no? a aquest caràcter d'incertesa respecte a les qüestions ambientals, però també perquè estem parlant d'un tipus d'impactes ambientals en qüestions de la salut, pel que afecta a la salut humana, impactes doncs, que es produeixen a molt llarg termini i que són possibilitats que es produeixin impactes, no són impactes que es produeixin al mateix moment, no? en el moment de la producció. Per tant, d'alguna manera, aquests efectes adversos s'han pogut conèixer, però s'han relativament banalitzat perquè hi havia molts aspectes positius de la fàbrica, molts beneficis socials de la fàbrica que d'alguna manera estaven compensant. I això és el que d'alguna manera ha provocat que no hi hagués massa reivindicació. Hi ha hagut veus dissidents en el poble de Flix i veus importants que han alertat i han reclamat que la fàbrica tingués un altre tipus de comportament i que des del consistori també s'apretés a la fàbrica perquè tingués un altre tipus d'activitat, però d'alguna manera han estat minoritàries i moltes vegades al llarg de la història les han marginat aquestes veus. Per tant, bueno, i això d'alguna manera ha passat fins que l'amenaça del tancament de la fàbrica no ha estat un fet. A partir de l'obertura de l'expedient de regulació de l'ocupació l'any 2013, és el primer moment en què realment la població en pes comença a amenaçar la fàbrica de que farà públiques algunes informacions de caràcter ambiental, no? Si continuen aquesta línia de voler tancar les instal·lacions industrials i acabar amb l'ocupació de la població respecte a aquesta fàbrica. Ara, abans de passar a les conclusions, que és una sola diapositiva, suposo que anava molt malament de temps, però... No. Per fer una mica d'actualització del tema, o sigui, la tesi es va llegir el juliol d'aquest any passat. I des d'aleshores han passat moltes coses, especialment des de principis d'any, que han revolucionat els mitjans de comunicació, el poble de Flix i a tota la societat catalana, crec jo. Entre altres coses, notícies recents, ja us dic que això no està inclòs dintre de la tesi, però creia important també de comentar-ho. La detenció de la cúpula d'Aquamet. La detenció de la cúpula d'Aquamet el que ha fet és que ha deixat el projecte totalment aturat.
El projecte de descontaminació de l'embassament en aquest moment ha acabat l'extracció dels fangs de l'embassament, però queda el recinte tancat amb uns volums. Sí, exacte. Miquel, diu, no estan extrets del tot els fangs de l'embassament, continuen quedant fangs dintre de l'embassament i continuaran quedant fangs contaminats dintre de l'embassament, perquè això el projecte des del principi ja ho incluïa. Ja deia que no es podien extreure el 100% dels fangs contaminats per qüestions econòmiques, però en tot cas la situació en la que estem ara és un recinte tancat amb un volum d'aigua impressionant que està contaminat, amb uns nivells de contaminació molt importants, un abocador que té pendent el seu segellat, que està acumulant tots els fangs que s'han anat extraient de l'embassament i que li falta la darrera de les fases, que és el segellat de l'abocador. Però des del municipi se'ns alerta que no tenen constància de que hi hagi projecte per aquestes dues fases i a més s'alerta de que no estava pressupostat en els costos que suposaven aquells 165 milions, no, que fa uns quants anys es comentava que era el cost de la descontaminació de l'embassament. Per tant, des del municipi de Flix el que s'està demanant és, escolta, aquí tothom ha desaparegut, Aquamet ha desaparegut, no? L'empresa adjudicatària de les obres també ha desaparegut, no hi ha ningú, què passarà? No? El projecte encara no està acabat, nosaltres continuem tenint la contaminació en el nostre riu, a veure què és el que hem de fer. A banda, també s'ha posat de manifest certes irregularitats en les obres de descontaminació. Hi ha hagut notícies, diguem, doncs, que potser les operacions que es duien a terme durant el tractament dels fangs no s'han dut a terme amb les condicions, amb les mesures de seguretat adequades, cosa que fins i tot ha provocat, no, que hi hagués una denúncia en un jutjat de Reus, no? I que s'està investigant. Per tant, unes irregularitats en les obres d'extracció dels fangs, no? Que poden haver fins i tot contribuït una mica més, no? A incidir sobre la salut dels treballadors. Altres coses també que són notícies recents. El projecte de descontaminació planificava el tractament entre un 10 i un 20% dels fangs que s'extreien de l'embassament. Ja us deia abans, de tots els fangs que s'extreien, no tots tenien per què ser tractats abans d'abocar-los al racó de la pobilla, sinó només aquells que es consideraven que tenien uns nivells de contaminació més elevats. El projecte, després de que el CSIC fes la caracterització d'aquests fangs, deia que entre un 10 i un 20% de tots aquests fangs s'havien de tractar. Sembla, per les notícies que ens han arribat, que només s'han tractat un 6% d'aquests fangs que s'han extret. Evidentment són dades que s'haurien de corroborar, però són dades que, si més no, ens preocupen una mica perquè ens fan pensar, si realment les dades són així, què és el que ha entrat a l'abocador del racó de la pobilla. Si l'abocador estava projectat per contenir una càrrega contaminant determinada i ha entrat més càrrega contaminant de la que estava projectada, quins riscos pot suposar això, no, de cara al futur de la població, al futur del medi de Flix? A banda, bueno, algú que ja era evident però que al final l'empresa es contenia i no ho deia, però al final ho ha acabat dient. L'empresa ja ha anunciat que no farà el canvi de tecnologia de membrana i per tant això ja és una declaració de que l'empresa marxa del municipi. Sí que queda una darrera línia de producció, que són el fosfat bicalci, però és una línia de fabricació que també avui en dia tecnològicament està obsoleta i que evidentment en el moment en què el clor desaparegui, en el moment en què la sentència es faci efectiva, també el fosfat bicalci que acabarà tancant. Per tant, a 2017, abans no finalitzi l'any 2017, aquesta empresa segur que haurà marxat del municipi. I mentrestant, què passa amb el tema dels sòls? Mentrestant, l'Agència de Residus de Catalunya continua sense resoldre o sense dictaminar si al final hi haurà o no hi haurà declaració de sòls contaminats. Tot apunta, com us deia abans, que no es farà aquesta declaració de sòls contaminats, però bueno, valdria la pena també potser que
aquest procediment no, no, es fes una mica més públic, es permetés conèixer també a la població, no només a la de Flix, evidentment, sinó tota la Ribera i tota la població catalana, quin és el pla previst, diguem, sobre aquests sòls industrials que estan altament contaminats. Per tant, amb tot això, conclusions. Després de la recerca, d'haver fet aquesta recerca durant aquests 5-6 anys, s'evidencia, des del meu punt de vista, la responsabilitat d'ERPROS sobre els passius ambientals que s'han anat acumulant històricament. Es demostra la tolerància de les administracions envers l'empresa, fet que ha comportat aquest traspàs dels passius ambientals a l'esfera pública. Els arguments ambientals considero que han estat insuficientment valorats a l'hora de contraposar-los, diguem, amb els beneficis que ha portat aquesta empresa en el territori i que ningú nega, evidentment, que són i que també han estat importants. Que el problema ambiental de Flix continua i continua ben viu, tot i les obres de descontaminació de l'embassament hem vist que queden molts altres fronts oberts, i que si no es demana ara, avui, a l'empresa que actuï i que n'assumeixi els costos, probablement ho haurà d'assumir després més endavant la població, ja sigui directament o a través de les seves administracions, de les nostres administracions públiques. I amb això acabaria. Gràcies. Com a complement d'aquestes intervencions, a petició dels ponents, tenim una intervenció del diputat Sergi Saladier, i a petició nostra de l'organització tenim una intervenció de la diputada Hortensia Grau. Sergi? Jo voldria dir una petita cosa abans, sí, que havíem parlat amb la Marta, que és quan diem que aquest passiu ambiental no és de la... s'ha constituït per la fàbrica de Flix, però l'empresa, el Gros, té altres coses a altres llocs, de la mateixa línia, i ells fins i tot reparteix dividends a tant en tant. Sí. Bueno, jo demanaré molt breu perquè queda poc temps, no? Les 9. Sí, les 9. Això, tampoc per acabar massa l'intervenció. Doncs, res, agrair a l'organització i felicitar-los per aquest acte, Ecologistes en Acció, a la doctora per la tesi, per aquesta excel·lent exposició, i al seu director, per explicar una cosa que no deixa de ser una qüestió que aquí ja la coneixem ben bé, que és fruit de com funciona el mateix sistema capitalista, no? Que si no els subvencionéssim de manera contínua amb diners públics, aquestes instal·lacions, com les nuclears, com el Castor, no funcionaria cap, perquè tot el que val tot això és, en molts casos, en la majoria dels casos, inassumible per als costos d'una empresa, i funciona gràcies a que poden derivar en forma de passius ambientals cap a la societat uns costos que per ells s'impossibilitarien funcionar d'aquesta manera. I no deixa de ser també una explicació molt clara de que bona part de les instal·lacions que tenim a les nostres terres, especialment a les Terres de l'Ebre, o aquelles que ho són una mica, com el cas meu de Vandellòs, doncs aquest tipus de localitzacions que busquen les empreses, i això ho explica molt bé l'Eslav Oxygen, un filòsof eslové, quan diu, no?, parla de territoris llestos i territoris no llestos, pels quals els llestos busquen llocs on traslladar la contaminació, pràctiques laborals dures, etc., etc., i que aquests llocs no llestos, diu, normalment, no estan al tercer món, però també llocs invisibles dins del nostre primer món, no? I, doncs, com molta gent suposo que sabreu, com la primera nuclear de Catalunya, que van instal·lar a Catalunya, que havia d'anar a la Bahia de Roses, a l'Empordà, va acabar anant a Vandellòs, i no conec exactament com va fer cap això aquí, però ella ha explicat, doncs, la Marta, algunes d'aquestes pautes, però sí que d'alguna manera reflexionava sobre aquesta recerca d'una localització buscant, doncs, poca població, poc activada, i és una mica, doncs, l'expressió territorial de bona part del que acabem tenint aquí, no?
Des d'aquest punt de vista recullo el que deia Joan de la responsabilitat que no, tothom hem de tindre amb aquesta qüestió, des de l'empresa, fins a l'administració, i parlava de els polítics, i jo crec que la societat en general. I jo, com a, amb aquesta situació que estic ocupant ara com a representant d'una organització política com és la CUP que constituent el Parlament, doncs entomem aquestes demandes, aquestes peticions de posar-nos al servei de totes aquestes reclamacions i en aquest sentit, amb aquesta recent estrenada legislatura, que va costar una mica d'engegar perquè al final ja tenim engegada, a la primera sessió del Parlament que vam celebrar aquesta setmana passada, com a CUP Crida Constituent vam fer una interpel·lació al govern, de la qual se'n derivarà una moció que es debatrà i es votarà d'aquí dues setmanes, en la qual se li feien una sèrie de preguntes, de plantejaments, de qüestions que ara estan traslladades a una moció i per tant s'hauran de debatre i votar i veurem quin posicionament de cada un dels partits sobre aquest problema, perquè era un dels que nosaltres vam plantejar aquesta interpel·lació. I concretament el que vam demanar és que el govern de la Generalitat demani de manera exigida, de manera immediata, Comet, o qui correspongui, perquè Comet tampoc sabem ara si acaba continuarà existint o no, però en tot cas aquí té la responsabilitat d'acabar els processos de descontaminació dels fangs de l'embassament i que ho acabi d'una manera immediata i a més que ho acabi bé. També s'ha demanat que això seria una responsabilitat que no és ben bé de la Generalitat, però sí que ho ha de demanar el govern espanyol perquè ho acabi, però sí que, com ho esmentava la Marta, hi ha una responsabilitat del govern de la Generalitat a través de l'Agència de Residus de Catalunya i en aquest sentit el que s'ha demanat, i ja dic, se votarà d'aquí dues setmanes, la setmana que ve, perdó, que finalitzi, com bé deia ella, la declaració de sòls contaminats per evitar precisament que aquests passius ambientals recaiguin doncs, amb un 92% a l'erari públic, no? I no estem ara per masses bromes amb els diners de tots que tenim prou urgències com per anar pagant el que d'altres no han fet malament i que és la seva responsabilitat arreglar-ho. En aquest sentit, ella apuntava que estem diguéssim doncs, dins d'un termini una mica límit, en el sentit que si no fem aquesta declaració de sòls contaminats de manera imminent, o el proper any com a mínim, doncs l'empresa pot marxar d'aquí i desentendre's de la problemàtica. Per tant, aquí sí que la Generalitat, el govern, té una responsabilitat i nosaltres el que els direm és que l'executin, que la portin a terra d'una forma immediata i no tan sols fer aquesta declaració, sinó demanar-los també el pla d'actuació de com se recuperaran aquests terrenys i com se descontaminaran aquests terrenys. I per altra banda, també s'han demanat dos informes al govern, amb el qual, doncs, volem obtindre més informació, molt més detallada, posada a l'abast de gent que n'entengui doncs molt més que un simple diputat, diguéssim, que ens fan saber de moltes coses, però de tot no en sabem, perquè s'estudia amb molt més detall un informe que hi ha sobre caracterització ambiental i també els informes de caracterització d'avaluació del risc de la salut. És a dir, informació que ja està feta, que la té el govern, que no és massa pública, diguéssim, i el que han fet és demanar-la per posar-la doncs, a l'abast de la societat. No? I res més, agrair enormement aquest tipus de treballs, perquè posen a la llum una problemàtica que està enterrada, com més ben dit, o davall de l'aigua o davall de terra, i que sense aquesta feina, doncs, segurament bona part d'aquestes coses no les sabríem, o com a molt allò pel boca orella, no? De la gent que més o menys doncs, està en aquell entorn, i que ja surt davant de llocs, i sabem també moltes coses t'expliquen del que passa des de les nuclears, però no hi ha cap estudi que digui doncs, exactament com està tot. No? I en aquest cas jo crec que s'han posat doncs, moltes llums i que el que hem de fer, i ja dic, nosaltres entomant la responsabilitat que ara tenim, doncs és treballar perquè tot això ho puguem arreglar de la millor manera possible i continuarem, no només en aquest cas, sinó amb tots els que són de defensa del territori, com entenc que hem de fer una organització política com la CUP, Crida Constituent, de posar tot això al servei de la defensa del territori i de la societat. I res més, gràcies. Bé, jo sóc l'Hortènsia, com deia l'Eloi, també, bueno, a part de ser ara diputada de Catalunya Sí que es Pot, des del 2010 he estat diputada d'Iniciativa i he anat darrere del CROSS, no només pel tema de Flix en concret, també per les pèrdues de mercuri. Sabeu que és un transport molt regulat i a més no han quadrat mai les xifres entre les plantes de Flix, la planta de Vilaseca i les plantes d'Andalusia.
si busqueu al Parlament podeu veure tota la sèrie de preguntes, iniciatives, bueno, sempre des de l'oposició, perquè bueno, jo ara continuem a l'oposició, no tenim la situació privilegiada que en aquest moment té la CUP Crida Constituent i que jo me n'alegro perquè així podrem treballar junts, no? De poder tenir més accés al govern. Mireu, també sobre el tema d'Aquamet, en el primer moment que van aparèixer, que va aparèixer l'escàndol d'Aquamet, vam entrar tota una sèrie de bateries i preguntes justament en aquest sentit, perquè sabíem que érem conscients, perquè coneixíem el projecte, de que quedava l'última part, que molt bé explicava la Marta, i per tant, com al govern li demanàvem com pensa exigir que s'acabi aquest projecte, tant el tancament al segellat de la Pubilla com el tema de l'aigua. Però al mateix temps també aquests dies, la setmana passada, hem tingut reunions amb el comitè d'empresa, amb els treballadors i les treballadores, perquè tenim un problema ambiental greu, però també tenim un problema socioeconòmic o laboral al poble, perquè la comarca de la Ribera, sabeu que és una comarca que té una nuclear, amb feina que tenen els pagesos per tirar endavant les seves produccions justament per la nuclear, i el Flix ja, el Clos ha sigut una mica el que ha donat vida. Llavors, des que el 2013 va Velero i també vam estar molt implicats ajudant a l'alcalde, a la gent dels sindicats, a veure com es resolia el tema i buscant alternatives d'industrialització sostenible que poguessin donar vida no només a la comarca, al poble, sinó a la comarca, que me'n recordo que es van estar mirant tema de pèl·lets, bueno, es van estar mirant diverses opcions, però efectivament l'empresa no ha fet res des del 2013, que tampoc era una bona solució tal com es plantejava, però bueno, es van estar buscant sortides. Per tant, jo crec que ara ha d'haver com una batalla en molts fronts, no? Per una part està tota la qüestió aquesta ambiental, jo penso que aquí, doncs jo conec la interpel·lació, a més jo vaig interpel·lar després del Sergi, jo només en té més d'aigua, com que s'internes i tal, vull dir que anirem a una per exigir al govern de la Generalitat la part que li toca de dir lo de l'Agència Catalana de Residus, també que es planti amb l'empresa, o a més també ho farem a Madrid amb els nostres representants, però ha d'haver també un altre front, jo entenc que és de cara a repensar, i això no només a la comarca de la Ribera, no? Altres comarques, a repensar, no? Què en fem a aquest reequilibri territorial i com aconseguim que aquestes comarques, la gent pugui continuar, quedar-se a viure en condicions. En aquest sentit també dir-vos que és una demanda cada any en els pressupostos el tema de reindustrialització, podem anar no en plan indústria contaminant, no sostenible, de Terres de l'Ebre, plans de desenvolupament a Terres de l'Ebre, perquè és un dels territoris que ara té això, però si, com jo, defenso el tancament ordenat de les nuclears, després ens trobarem el mateix escó i per tant també hem de preveure llocs de treball. Només dir-vos que, bueno, que treballarem per exigir tot això i que continuarem no només amb el Clos, Repsol. I un tema que també afecta és el Covestro, o sigui, el tancament de Covestro a Tarragona pel tipus de relació, bueno, és molt complicat el tema dels productes per fer el glifosfat, pues també afecta directament i per tant està interrelacionat també amb el polígon químic de Tarragona. I no, res, gràcies. Gràcies a tots. Abonant del centre, us demanaria dos minutets com a mi per saber l'opinió de la gent de Flix que tenim aquí, dos representants, no? Us apunteu? Sí. Doncs vinga, presenta't, sisplau. Aquí mateix o fica també allà damunt, no? Que tegui bé la gent. Jo soc el Bernami de Flix, regidor per Solidaritat Catalana per la Independència, i bueno, un dels motius pels quals vam presentar les últimes eleccions locals, tant jo com Paco, un company de grup, i ho diem, no? Va ser per lluitar sobretot per recuperar la dignitat de la comarca de Flix, i lluitar pues, en contra del Cros i de la Unió d'Escó, que han sigut les que han monopolitzat i en aquest cas han afectat la vida de les persones del nostre entorn. No? I bueno, pues des de l'abril al maig van ser les eleccions, a l'abril aquesta setmana havia presentat una denúncia ambiental contra el procés de descontaminació dels fangs tòxics de l'Ebre
I els catalans no, no se m'ha fet cas des del novembre, que bueno, estem treballant en la CUP de Tortosa i en Ecologistes en Acció, en Miquel, i ara pues, ha coincidit en això del tema d'Aquamet, que justament m'ho parlava un dels informes que vam sol·licitar a l'Ajuntament de Flix, perquè no ha sigut fàcil, hem requerit informes, però clar, no ens han donat tots els que han demanat. I bueno, pues, aprofitant aquesta conjuntura, no, que ja ens va bé, no, que Aquamet estigui tocant per una banda, denunciada per l'altra, vull dir, bueno, potser s'ha de fer una mica dèbils, pues, a veure si podem treure alguna cosa de profit, no, de que es queden les coses clares i tenim una garantia de que tota extracció, que, bueno, tot aquest procediment que costa tants quartos als contribuents, pues que s'hagi fet i que s'hagi fet bé. I bueno, pues, com dient la Marta que presentava, pues, ja, no hi ha proves encara concluents, però bueno, al final se salta tot i es que sàpiga tot. Tots els treballadors que han treballat al procediment d'aquestes estacions de fang ens diuen que no s'ha fet res, que l'únic que fent era agafar el fang i portar, bueno, el resum és agafar la merda del riu i portar-la a la muntanya. I tots els que han treballat ens ho diuen, si no fem res i damunt, si hi havia mesures de seguretat que no es podien obrir, bueno, havia d'estar, hi havia una planta que havia d'estar sellada, doncs a la nit quan plovia l'obrien aprofitant que feia pluja, hi ha vídeos, bueno, que hi ha hagut una sèrie de negligències que esperem que la gent sigui valenta i al final se la viu tot, no? Perquè això és un problema, com va dir la Marta, bueno, que he vist abans una foto que ficava un home, que deia que bueno, a mi d'un gol de mercuri me veuré, no? Vull dir, abans la gent pues, ho assumia tot perquè no era potser conscient, no?, del que estava passant, de lo que li estava afectant. I ara pues, cada vegada més la gent, sobretot des del 2013, veient que això era un tancament imminent, pues, ha perdut aquesta por. També suposo que veure que s'han mort molts pares de companys, per exemple, de la nostra generació, o companys de feina, sobretot la gent que va treballar per treta, que pues, te'n fa més res o no, de que pel tema can, bueno, més canses del que és normal, però al final acabes veient que no, pues que allò pues, no és xocolata, que és mercuri, que no és cap tonteria, bueno, de mercuri, que s'ha benzè, per treta, però bueno, allí s'ha fet de tot. I bueno, pues el que diem en aquesta xerrada, pues, esperem portar la Flix, jo em penso que fa 10 anys o 15, pues, aquesta xerrada potser no la gent tirant pedres o no sé si ho gaire benvinguts, però jo penso que la gent està més conscienciada i que, bueno, que si la portem a Flix es tirant pel·le, i la gent té ganes de dir la seua i denunciar i, bueno, i no callar més pues, tots aquests anys aguantant, no, la pressió, bueno, la pressió de la... No és una dictadura, però bueno, aguantant pues, la fàbrica de Flix i les seues coses, perquè és que per culpa seua moltes empreses han instal·lat al poble perquè ells van això, no, monopolitzar la indústria perquè ningú aixequés el vot contra seua. I no res, gràcies a tots per vindre i esperem que a Flix també vingui igual de gent o més. Per acabar, Marta, ens veurem a Flix? Sí, clar. Sí? Queda públic, queden públicament retratats. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per assistir, espero que hagués estat del vostre interès, crec que sí. Llàstima que no ens puguem quedar debatint una estona, però us faré això uns que hi ha. Si comencem abans no podeu vindre perquè la gent està treballant i altres, i si comencem més tard, doncs... Però bé, en el pot petit es fa la confitura. D'acord? Vinga, gràcies.